Mira, os dejo este papel informativo, ¿vale? Que es por una campaña que estamos haciendo este fin de semana en la calle Tusset sobre lo de vigila tus cosas, tus pertenencias. Aquesta és una de les accions que es duen a terme aquest cap de setmana i el que ve en diversos locals d'oci nocturn de Sarrià-Sant Gervasi. El districte ha posat en marxa una campanya on es recomana als usuaris que vigilin les seves pertinences i se'ls informa de la comissaria on poden fer la denúncia en cas de patir un furt. El projecte de caire preventiu compta amb la col·laboració dels propietaris i el personal de seguretat dels locals. Entre un 6 i un 7% dels delites de furt que es produeixen en el delite es produeixen a l'interior de locals d'oci, i per tant és una xifra que val la pena que aquí actuem. Ho hem entès que aquí hi ha una situació molt concreta, que és que lògicament ni Mossos d'Esquadra ni Guàrdia Urbana entren dintre dels locals d'oci, per tant aquest és un tema que en principi la vigilància correspon als seus propis propietaris, però creiem, i amb aquest sentit col·laborem amb ells, amb informar doncs, els usuaris. En el marc d'aquesta iniciativa, els cossos policials de la ciutat desplegaran un dispositiu de vigilància específic als carrers de Tusset i de Lincoln i es distribuiran 20.000 posagots amb el lema de la campanya entre els 15 locals que s'hi han adherit.